soc la Júlia Saura, tinc 24 anys, actualment soc professora de primària i alhora tinc un projecte de música pròpia i formo part de la 23a promoció de l'Escola Andorrana. A cada classe anàvem amb gent diferent, doncs vaig conèixer molta gent, molts amics i que encara seguim en contacte, vull dir que és una cosa que m'enduc i van ser uns 2 anys molt bons, la veritat. Al ser les classes tot molt pràctiques m'ha servit molt i més després de fer també a l'anar a una carrera d'educació m'he donat compte que realment es treballa molt millor de forma competencial o que la manera que fèiem aquí les proves o alguns treballs ho estic implementant també ara amb els nens perquè és el que realment funciona. És una facilitat, perquè de fet a la universitat parlàvem de tot això de les formes competencials i hi ha molta gent que era com li faig un examen així competencial? No es pot, perquè només havia vist lo tradicional i jo tinc molta facilitat en això, en pensar maneres de fer. També al moment de parlar en públic, crec que com que sempre feia moltes presentacions orals, em vaig donar compte que vaig arribar a la universitat i hi havia molta gent que li costava i nosaltres potser ho teníem més per mà. I no sé, en quant a la música i tot, crec que aquí també se'm van donar com les eines per buscar llocs on seguir amb aquesta passió i no sé, que al final és una escola que té com uns recursos i que t'ajuda molt a depèn del camí que tu vulguis. Jo soc d'Ordino i doncs sempre baixava en bus i no sé per què va haver un dia que ningú més baixava en bus i anava sola. I vaig arribar sola i em feia molta vergonya i vaig trucar a les meves amigues i els vaig dir tu espereu-me al banc de l'entrada. Sí, tal. I baixo del bus, no sé què vaig fer, em van fallar les cames, em van fallar els peus, vaig caure de cares, o sigui, al terra. I clar, tothom estava arribant a l'escola, els cotxes pitant, la gent en plan rient, però bé, però vaig passar una vergonya i és una cosa que sempre recordem, perquè la caiguda va ser bastant de peli. Que aprofiteu molt aquests 2 anys perquè passen molt ràpid, o sigui, a part de que passen molt ràpid, són molt guais, tenim la sort de treballar en un batxillerat que s'adapta molt a nosaltres i als nostres gustos i no sé, jo en tinc molt bon record i això, que intentin exprimir al màxim i gaudir d'aquests moments i conèixer molta gent que està molt guai. Intentaria fer com un mix de tot el que feia, o sigui, 100% m'agradaria fer una classe de disseny, una classe de gra, una classe de psico i m'agradaria fer una tutoria amb la meva tutora perquè la veritat és que em vaig sentir molt acompanyada i no sé, és que qualsevol cosa, vull dir, estar al pati amb els amics també em serviria.